Anem a presentar, senyores i senyors, els Dies Mundials de la Poesia i del Teatre. És una il·lusió molt gran de poder estar aquest any aquí al davant de la biblioteca i acollir aquesta quarta vegada del Dia Mundial de la Poesia i el Dia Mundial del Teatre. Només la veu, el poema, desxifra la clau, el somni, el so profund dels morts. Fou un temps estrany. Les gavines lliscaven sobre el riu, l'intemporal crepuscle en l'últim vol. El meu somni lent de la gran pau blanca sota el cel clement. Passo pels camins encalmats que porten a la claror dels cims. Quan tramuntava el sol de l'incendi del vespre, s'alçaven focs que lentament obrien les amples portes de la desolació de la nit. La mainada a l'escola amb bata i cartipàs. Les mares es dessagnen cada dia de l'any. El meu son esdeveneix darrere la màgia d'un bot que transporti l'amor tot sencer. I només m'enguanyo majestats, desvanes, murmuris, no res. Quan la casa es desvella a poc i el son de la nit tèrbola s'amaga dins la caixa nacrada del rellotge, invoco la memòria. Te'n recordes, amic, de la merla roquera? D'un blau grisenc, el coll d'un groc que lluernava. Ara, la teva veu porta guants i passa pregant les pedres del camí, arrodonint-les igual que aigua lenta. I el teu llit com un taüt engalanat de seda blanca s'encén i se m'allunya per casa llarga enllà. Actualmente, los actores y las compañías teatrales tienen dificultades para encontrar escenarios públicos, teatros y espectadores, todo a causa de la crisis. No coneixeu una Marieta Cistella? Doncs pregunteu a totes les senyores i senyors, clients i clientes habituals de la Rambla de les Flors. Marieta Cistellera, ben saps de resistents, ben racís una manera de acollir-la. Antònia, he pensat molt des d'aquell dia que tu em vas contestar i aturar els peus. Vols casar-te amb mi? Don Ramon, amb vostè?